Esquerra Republicana ha sotmès a votació el seu aval a la investidura del socialista Salvador Illa. Pel que fa als resultats obtinguts al Maresme o a Mataró, aquests no es coneixen, ja que s'ha optat per fer una consulta telemàtica d'urna única a la militància, és a dir, que tots els vots s'han comptabilitzat sense registrar la seva procedència. Malgrat això, de qui sí que ha transcendit el seu sentit del vot ha estat del portaveu de la formació Mataró, Pim Camproví. Ell mateix va comunicar a través de les xarxes socials que no era partidari d'investir Salvador Illa. De fet, fa uns dies, fins i tot, va fer campanya pel no a través d'X. Jo vaig votar que no per la desconfiança que ha generat a molts militants, també en el meu cas el Partit Socialista, que ha fet nombroses manifestacions en contra de l'amnistia, també dels indults en el seu moment, en contra del pacte fiscal i que va decidir políticament ocupar l'espai de Ciutadans. També es va manifestar en contra del model actual d'ensenyament, d'educació que hi ha a la Generalitat. Per aquest motiu jo vaig votar que no. Ara bé, un cop fet això, la militància vam decidir col·lectivament que sí i per tant jo faig el meu el resultat i hem de treballar i vetllar tots pel seu compliment. Referent al pacte, Camproví ha tret pit dels acords que el partit que milita ha assolit. A més, destaca que els republicans han pogut, segons detalla, recuperar l'antic PSC, el qual tenia un tarannà més catalanista. El que hem aconseguit és establir un marc per la propera legislatura en el qual es preservi l'obra de govern, després també es promogui l'ús del català i es protegeixi la cultura catalana i finalment aconseguim la independència fiscal, que la Generalitat de Catalunya recapti tots els impostos. Hem de fer seguiment perquè aquests acords es compleixin, però és aquest el marc que hem aconseguit des d'Esquerra Republicana situar. El portaveu republicà de Mataró també s'ha referit a l'alternativa d'haver investit a Carles Puigdemont. En aquest cas, ha defensat que l'acord amb Junts era impossible perquè no sumava i, per tant, era un escenari que no es podia considerar seriosament. Ara, la investidura del socialista Salvador Illa penja del jovent republicà. Aquesta organització, que també forma part de la militància d'Esquerra, podria dinamitar el pacte si la seva diputada, Mar Beses, es desmarca de la decisió del partit. En cas que no votés a favor, el pacte entre socialistes, comuns i republicans saltaria pels aires perquè no reuniria el suport necessari.